Què me'n diu vostè de la mona? Tradició catalana, molt nostrada? Considera vostè amant de la xocolata? Es considera vostè? No, aquesta ja és una cosa innovadora. La mona, que ja apareix esmentada en el segle XVII, la mona. La mona era un tortell que en forma d'obsequi, d'aquí vindria el nom de munus, de regal d'obsequi, que el padrí solia regalar al fillol fins que el confirmaven, fins que feia la comunió el confirmaven, fins als 12-13 anys. I portava el nombre d'ous segons la data del nen. Si tenia 3 anys, si en tenia 4, si en tenia 6, posaven damunt d'una coca i posaven aquest ou que té també una al·lusió a Pasqua, a la vida, a la resurrecció, als anys del nen, i era una coca popular, com una mena de pa de pessic, una coca amb uns ous posats en allà, i al forn, i al segle, ja a finals del XIX, van començar a fer aquestes mones, diguéssim, de pastisseria, que s'han anat, diguéssim, reconvertint en monuments a la mundanitat, que si futbolistes, que si dracs, coses que no tenen cap ni peus, i que no formen part del que és pròpiament, diguéssim, la mona, l'obsequi, que el padrí fa de tota la vida en el fillol. Els pollets tampoc, ni les plomes aquestes. Això són coses posteriors de decoració. Les plomes potser és l'element que s'hi va posar més antic per decorar, però pròpiament era una mona molt senzilla, amb aquests ous lligats amb la mateixa pasta per fixar-los, i alguns sí que hi clavaven algunes plomes, ja això és bastant antic.